Què són els ADRs? Són mètodes alternatius de resolució de conflictes diferents dels processos judicials. Al CRECE oferim diverses opcions d'ADR, com ara la mediació, el peritatge extrajudicial i la conciliació. Les parts són empreses, organitzacions i persones que tinguin conflictes en el marc de l'activitat empresarial. Quin és el paper d'un mediador en un procés de mediació? És una persona imparcial i neutral que intervé en el procés per ajudar les parts a resoldre el seu conflicte de manera voluntària i amistosa. El seu paper principal és facilitar la comunicació entre les parts i ajudar-les a trobar solucions que satisfacin les seves necessitats i interessos. Què passa si les parts no arriben a un acord a través d'un procés de mediació? Si no arriben a un acord, poden optar per altres formes de resolució de conflictes, com ara la conciliació, l'arbitratge o la via judicial. Què és el peritatge extrajudicial i en què consisteix? És un procés alternatiu de resolució de conflictes en el qual les parts acorden sotmetre les seves diferències de caràcter tècnic a l'opinió qualificada d'un expert o pèrit. Què és la conciliació i com funciona? És un sistema alternatiu de resolució de conflictes en el que dos o més parts intenten voluntàriament i per elles mateixes aconseguir un acord amb la intervenció d'un tercer imparcial denominat conciliador, qui podrà fer propostes de solució. Són vinculants si les parts així ho acorden expressament. Vine o truca a la cambra i t'informarem.